aquesta segona jornada del cicle d'homenatge a Evarist Fàbregas i Pàmies amb motiu del 150 aniversari del seu naixement. Avui es tracta d'una taula rodona en la qual intervindran l'Anton Maria Pàmies, el Guillem Martínez, l'Andreu Pujol i el Javier Filella, tots ells prou coneguts de la casa perquè els hagi de presentar. Em sap molt de goig de poder fer aquesta activitat en presència de la neta del senyor Evarist Fàbregas, a la qual saludem molt atentament, i a les seus familiars, i també doncs, de les autoritats que hi ha altres persones que formen part de la història de la casa, doncs, com presidents i altres persones de molta tradició del Centre de Lectura de Reus. Com que tenim una hora aproximadament, doncs ja ho prego als quatre ponents que s'ajustin el que puguin als 15 minuts, si és possible. Començarà l'Anton Maria Pàmies, que ens parlarà dels arquitectes de les obres que van finançar Fàbregas, el Centre de Lectura de Reus i el Reus Deportiu. Sisplau. Se sent ara? Sí? Bona tarda a tots els assistents. Sempre m'he de perdonar que vaig amb les presses, no he preparat la condensació que el president m'acaba de requerir i per tant em talleu quan calgui. La xerrada permetria allargar-se molt de temps perquè vaig ser jo mateix el que vaig suggerir a la comissió organitzadora amb motiu de col·locar la placa del 150 aniversari del naixement de l'Evarist al carrer del Vent, que estaria bé estudiar la relació que tenia l'Evarist Fàbregas amb el Josep Simó i Bofarull, l'arquitecte de la major part de les obres que ell va endegar. I els hi va semblar molt bé i ho vaig preparar. Tanmateix jo ja havia preparat una mena de biografia sobre aquest arquitecte prou desconegut aquí a Reus, arran de que l'Ajuntament de Salou també li volia retre un cert homenatge, atès que diverses de les obres significatives del Josep Simó i Bofarull es troben a Salou. Aleshores, això em va fer que, parlant, no tinc temps d'agrair al final tota la gent que he parlat, però sobretot amb el doctor Gras i amb l'Anton Tàpies, que és net del Simó i Bofarull, vaig aconseguir tancar una mica el perfil biogràfic d'aquest arquitecte. Ara llegeixo alguna cosa perquè no m'enrotlli tant. Aquesta foto és ja la coneixeu, és de l'Evarist Fàbregas. Precisament aquí penso que s'assembla molt amb el bust que el Ramir Rocamora li va dedicar aquí a l'escalinata principal. Tot i portar-se més de 20 anys, l'Evarist Fàbregas, llavors amb 49 anys, va fer confiança al jove arquitecte Josep Simó i Bofarull quan als 28 anys ja li encarregà les reformes del Palau dels Marquesos de Tamarit com a seu definitiva del Centre de Lectura, incloent les reformes del Teatre Bertrina, construït uns anys abans al Jardí del Palau. Després, com veurem, li encarregà altres projectes de similar complexitat i se'l va fer seu. Una situació potser comparable a la relació de Gaudí i el Comte Güell, salvant algunes distàncies. Tanmateix, abans de seguir, voldria situar l'arquitecte Simó traçant un perfil biogràfic que de manera més completa que la d'avui vaig preparar fa un parell d'anys, com us deia, per l'Ajuntament de Salou. Simó i Bofarull va néixer a Reus el 20 de desembre del 89 i va morir a Barcelona el març del 1966. Aquesta és la foto, una de les poques que tinc d'aquest senyor, ja miqueta gran. Era germà del Jaume Simó i Bofarull, nascut a Reus el 84 i mort a Mèxic el 1958. Un destacat jurista i polític mort a Mèxic, on s'havia exiliat a l'acabar la Guerra Civil Espanyola. Eren els dos fills de l'advocat Jaume Simó Martori, original de la Porrera, i de la Rosalia Bofarull de Malegue. De ben joves van quedar orfes i gràcies a l'ajut familiar d'una tia, en Josep va poder cursar el batxillerat a Barcelona amb els pares jesuïtes i després marxar a estudiar a París, on l'any 13 va acabar els seus estudis a l'École Especial d'Architecture, obtenint el grau d'arquitecte en l'especialitat salubrista. Es tractava d'una escola privada fundada l'any 1865 per l'arquitecte Émile Trélat i que comptà inicialment amb el suport del reconegut Viollet-le-Duc. Oferia un pla d'estudis de només 3 anys en contraposició de l'Escola de Beaux-Arts,
una escola estatal tradicional, quins estudis podien durar fins i tot 8 o 10 o 12 anys i que eren dirigits més aviat per formar arquitectes i artistes per a fer grans monuments, més que professionals preparats per projectar i dirigir obres més convencionals però amb força qualitat, tal com pretenia aquesta nova escola. Hem pogut consultar el pla d'estudis i podem comprovar com en Simó hauria de rebre una bona formació en càlcul de materials com l'acer i la fosa, en salubritat i higiene, la seva especialitat, va tindre el famós doctor Ru com un professor d'aquesta matèria, en dibuix i pintura, diu que Simó dibuixava molt bé, així com també en urbanisme, com l'estudi de la ciutat jardí feta realitat a l'Anglaterra de finals del segle XIX, però ben aviat assajades també a Centre Europa. També hem pogut localitzar el llistat d'alumnes inscrits aquells anys 1908-1911 i entre els pocs estrangers hi trobem en Josep Simó i Bofarull, el qual sembla ser que s'hi va diplomar l'any 1913. Quan el 1914 esclata la Gran Guerra, molts dels seus companys se'n van cap al front i ell, abans de quedar-se sol a París i sense encàrrecs, decideix tornar a casa seva, a Reus. L'any 18, ja a Reus, i amb 28 anys, es va casar amb la senyora Dolors Alimbau Codina, 1890-1980, d'una coneguda i rica família dedicada a l'exportació de fruits secs amb seu a la Casa Limbau. Aquest casalot era ubicat, com recordareu, al carrer de Sant Llorenç, cantonada amb el carrer de Sant Carles i Sant Josep, on a més de les oficines d'aquest negoci, en Josep Simó obrí el seu despatx professional. L'edifici, malauradament, seria enderrocat pocs anys després de morir la senyora Limbau, viu de Simó. Aquí he trobat una foto, que té, no diu massa cosa, però és l'interior de Cala Limbau amb els treballadors de l'empresa exportadora, no pas delineants del despatx d'en Simó, perquè quasi bé no en tenia. El matrimoni amb la senyora Limbau li proporcionà una gran estabilitat econòmica i social, permetent-li poder escollir els projectes més interessants i fins i tot dedicar-se a la política local, resultant escollit regidor i alcalde de Reus en dues ocasions, sent molt jove. També estava molt vinculat a diverses entitats locals i gaudia amb una activa vida social tant a Reus com a Barcelona. L'any 19, i pels llavors famosos carnavals reusencs, va dissenyar una grandiosa carrossa coneguda com el Tanc, que és aquesta que heu vist abans, per a la societat a l'Olimpo. També acudia sovint al Liceu o al lliurament dels Premis Nadal al Ritz i a les tertúlies del Casino de Reus. Obres de Simó més conegudes a Barcelona. El seu grandiós i no construït projecte a l'Institut d'Estudis Superiors va ser premiat a l'Exposició de Belles Arts de Madrid l'any 14. A Barcelona, tot i no ser-li reconegut oficialment el seu títol per exercir, ja l'any 22 va col·laborar amb l'arquitecte Josep Domènech, l'autor del cinema Cursal de la Rambla Catalunya, fent-hi la seva decoració. El 23 participa en el projecte del cinema Paté a la Via Laietana. També va endegar les reformes del Teatre Romea, quan el seu empresari era justament l'Evarist Fàbregas i Pàmies. Allí va fer amistat amb en Josep Roquerol, un reconegut escenògraf i pintor decorador que seria l'autor de les pintures i decoracions de la platea del Teatre Bertrina de Reus. I més tard, l'any 29, aquest senyor, Roquerol, va fer la decoració de la farmàcia Cavaller del Raval de Jesús amb un estil prou noucentista. Simó també va reformar l'edifici del Banc de Catalunya i a la Rambla dels Estudis, fundats pels reusencs germans Requesens. Abans ja havia projectat l'immoble d'habitatges del carrer Aribau o bé la decoració del Gran Hotel Ritz. Projectes de Simó a Reus. El fet de que, segons sembla, l'arquitecte municipal Caselles no li reconeixés el seu diploma francès per exercir a Reus va fer que tots els projectes, que segons testimoni oral ben fiable sabem que són d'en Simó, anessin signats per altres arquitectes, tant de Reus com de Tarragona. Es parla de l'Adell, del Josep Maria Pujol de Barberà i d'altres. Per això sorprèn comprovar com en el cas del concurs convocat a l'any 24 pel complex esportiu i una petita ciutat jardí del Reus Deportiu, que tot seguit, si puc, comentaré, se l'invités a participar junt a altres professionals locals que fins i tot signés els projectes, una vegada en va resultar guanyador. Entre el 1917 i el 1921, per encàrrec directe de l'Evarist Fàbregas, va reformar aquest casal, el Marquesos de Tamarit, que tots coneixeu prou bé, però he portat una foto de record.
actuant també profundament en el Teatre Bartrina. Probablement els estucats i esgrafiats noucentistes dels patis de la biblioteca fossin fets per un dels germans de l'Avarís, bon estucador de façanes i propietari, segons tinc entès, del Mas de Parsifal a la carretera del Col·le, on hi va esgrafiar multitud de lires en homenatge a la música i al gran Wagner que admirava. Entre el 1919 acaba la seu social de Cal Sabater, una coneguda societat exportadora d'olis i fruits secs del carrer Josep Anselm Clavé, cantonada amb el carrer de Sant Miquel, també amb uns característics esgrafiats a la façana. L'any 20 construeix l'hotel Europa per encàrrec dels germans Magrinyà. Avui acull una coneguda asseguradora, l'Ocaso, la seu d'un conegut partit, a més d'uns habitatges, i poc després, l'any 23, hi ha projecte el casal per ell, la Casa Fàbregas, amb dues obres situades als dos extrems del Raval de Santa Anna i amb una acusada monumentalitat. Cal Fàbregas va ser, com en altres casos, una important reforma. A veure si em surt. Bueno, no, això és la gota de llet, ara en parlaré, però ja ho veureu, és el que no he pogut ordenar bé. Cal Fàbregas, dic, va ser una important reforma on va conservar importants conjunts arquitectònics de l'antiga Casa Bové, com són l'escalinata principal que porta al primer pis o les galeries obertes al carrer del Doctor Robert, enrunant altres cases velles i unificant-ho tot en un edifici monumental que segueix actuant avui dia com a fita o referència urbana. Amb la ruïna d'en Fàbregas, l'any 31, l'immoble va passar a ser propietat dels Hornosa Soler, fins que també anys més tard passaria a mans del conegut industrial Joan Busquets. També és l'autor de l'Institut de Puericultura, aquest que veieu aquí, o la gota de llet al carrer Ample, dels anys 23 i 24, dirigit pel doctor Alexandre Fries, que veiem aquí en aquesta foto posterior, aquest de l'esquerra, que està parlant amb el senyor Balló, que l'any 33, quan era ajuntament, era regidor de l'Ajuntament. Li està llegint un treball sobre les colònies escolars que ell dirigia amb els nens a la platja de Salou. Costejat també per l'Avarís Fàbregas, aquest edifici entre mitgeres ja inclou unes clares referències al moviment noucentista català, com són la senzillesa compositiva o els revestiments de façanes, deixant més de banda l'estil Beaux-Arts après a París. D'aquells anys també en són les instal·lacions per a la Casa Exportadora Agrícola del carrer Tívoli, de la qual no en tinc més referències. Tot i ser menys important, també cal referir-se a les reformes que va fer a casa seva, a Cala Limbau, al carrer de Sant Llorenç, amb un cert toc art déco propi de finals dels anys 20. Va disposar un petit cos a la planta baixa per a les oficines exportadores, aquestes que heu vist abans, i també va afegir una cridanera tribuna de vidre i ferro per col·locar el nou bany a la planta superior. També l'Avarís Fàbregas va restaurar el Mas dels Frares de la Febró, una vella granja que va convertir en un gran habitatge amb les façanes de pedra carejada i una teulada a quatre aigües amb forces mansardes que podem apreciar abans d'arribar a la Febró quan venim des dels Castillejos. Em consta que des de fa uns anys serveix de centre de rehabilitació per a drogodependents. Si em permeteu, a veure si ho sé fer, tancaré això, me'n aniré aquí, Cal Fàbregas. He portat aquesta foto de quan van posar la primera pedra del monument al Bartrina, perquè al fons, sabeu, aquesta galeria, aquestes loges d'aquí, que sembla ser que pertanyien a la casa Sabé, a la casa Bové que us he parlat. I les va aprofitar molt hàbilment, veieu, són aquestes d'aquí, i les va integrar perfectament dintre del casalot de Can Fàbregas, que és aquest d'aquí, tirant unes quantes cases a terra. Aquesta és la galeria que us deia jo, on hi va aprofitar per introduir elements clàssics com són aquestes balustres i els capitells jònics que podeu veure aquí. Aquesta és una altra perspectiva feta des del Museu Arqueològic, o l'entrada principal que us deia que va aprofitar per pujar en aquest pis principal que no conec però me n'han parlat molt bé i que diuen que és impressionant. I després aquí us parlava també de l'altra casa, de a veure si em surt aquí, la gota de llet, això, el Mas dels Frares, és aquest mas, casalot, que he llegit
a la Wikipèdia que ja eren unes granges existents i que va reconvertir en una gran mansió. Val. Després, aquí, durant la guerra, ara us parlaré, va ser el que va fer els refugis de la Guerra Civil. Potser m'estic passant ja, no? Bueno, doncs no. Poso que deu ser interessant. A més, va reformar la masia, el Mas del Plana, que va convertir en el que ara és el sanatori de Villablanca. Tanmateix, no tinc constància de que en Simó fos darrere d'aquesta actuació, però sí l'Evarist Fàbregas. Molt prop d'ella, a la partida de la Vinadera, darrere mateix de la Villablanca, l'Evarist va comprar i va fer reformar el Mas de l'Arrar, el nou, conegut per la gran bassa que té al seu voltant. També imagino que la Torre d'en Fàbregas, propera a la carretera de Reus al Morell, es refereix al nostre gran patrici i desconec encara la possible aportació que hi pogués tenir en Simó. Altres projectes de Reus coneguts són l'enderrocada ja clínica del doctor Ibars, el passeig Sunyer, i ja acabada la guerra se sap que va reformar l'escalinata d'accés al Mas de Samà, on va col·laborar amb l'ebenista amic seu Emili Esgilaga per encàrrec del marquès Salvador Samà Coll. Quan aquest va recuperar el parc de Samà, que havia quedat molt malmès després de ser ocupat durant la Guerra Civil com a centre de reclutament i instrucció militars. Seguint a Reus, ja els últims anys va participar en l'intent frustrat de rehabilitació del castell del Cambrer, de la plaça del castell, o també en l'edifici familiar dels propietaris de la Granja Vila cap a l'any 50. Llavors aquí tenia un apartat més important que resumeixo, que és el Reus Deportiu. Reus Deportiu va ser un concurs que es va convocar l'any 24 pel president doctor Domènech i va invitar 7 o 8 arquitectes de Reus. És molt interessant, això ho explica la història del Reus Deportiu. Entre ells, val la pena recordar l'Antoni Gaudí, en Francesc Batlle, que és el que va fer el Teatre Bertrina al principi, el Pere Caselles, el Joan Llevat Casanovas, també conegut per moltes obres a Reus, el senyor Tutosaus, que va ser president del Centre de Lectura també, en Domènec Sogranyes, un tal Anguera, un tal Guinart i el mateix Josep Simó. Total, que només se van excusar quasi tots i només se va presentar el Guinart i el Josep Simó. I el jurat es va decidir pel projecte que havia presentat en Simó, que era molt espectacular. No puc passar les imatges, però tots recordareu uns plànols de Reus amb el carrer Federic Soler, el carrer Gaudí sota, l'estadi del Reus Deportiu, la piscina, el xalet del conserge, el xalet del doctor Domènech més amunt, cantonada amb el carrer Federic Soler, un velòdrom que hi havia desmuntable també a la banda de la dreta, etc. Tot això ho havia projectat ell i es va anar fent amb el temps. Des del 24 fins al 33 pràcticament, en què les coses van malament. Aleshores, l'Evarist Fàbregas també va posar diners en tota aquesta aventura del Reus Deportiu i per això m'ha semblat que em havia de fer constar. Tinc moltes més històries aquí de les obligacions, el fracàs de la part econòmica, com en Fàbregas va acudir per ajudar el seu amic, el doctor Domènech, etc. etc. Després tinc una arquitectura interior molt important d'un munt de botigues de Reus que a tots us agradaria conèixer, ara un altre dia us ho explicaré, de les quals l'única que queda en peu, que jo sàpiga, la tenim aquí a 20 metres, que és l'herboristeria aquí de frente al carrer de la Concepció, al carrer Major, que eren els bolsos d'Urà, si us recordeu, no? Doncs aquella, amb alguna pintada de més, però encara conserva la traça i l'estil típic aquest afrancesat del Simó i Bofarull. I què volia dir més? Bueno, a Salou té dos casetes al carrer Barcelona pels tiets del doctor Gras. Al davant també té dos, ara és un hotel, també la façana es va conservar, és d'ell. El xalet Torremar, que ara és Informació i Turisme a Salou, també s'atribueix amb ell. Allí aquest xalet el va fer per l'Eduard Requesens, que estava vinculat amb el Fàbregas a través del Banc de Reus i el Banc de Catalunya. I el Simó també va planificar tota aquesta cruïlla de carrers que l'envolten en aquest xalet,
i també va estar darrere de la USA, que és aquesta urbanitzadora de Salou, que si bé els projectes estan firmats pel Pujol Civil quan era jove, l'any 29, ben segur que les idees higienistes del Simó estan darrere, i també cal dir que la societat USA es va fundar i crear aquí Reus i amb tot el recolzament del Banc de Reus i el Banc de Catalunya al darrere. Segur que em deixo moltes coses que tenia aquí escrites, però em sap greu pels meus companys perquè us diran coses més interessants encara. Gràcies. Moltes gràcies. Us recordo als ponents que els textos que hàgiu pogut escriure es pot publicar a la revista de lectura. Em sembla que el que ho envieu i el podem penjar a la revista i, per tant, els lectors podran obtenir tot el text complet de la intervenció. Ara passo la paraula a Guillem Martínez, que ens parlarà de la relació de Evarist Fàbregas amb les empreses Cepsa i Camsa. Sí. Bones tardes. He de parlar d'un afer que és lateral a la vida d'Evarist Fàbregas, però que és la fundació del monopoli de petrolis, però que d'alguna manera, o fi, de totes les maneres, el monopoli de petrolis va acabar amb la seva vida professional i possiblement va accelerar la seva vida biològica. Us donaré una petita perspectiva de la complexitat immensa que va representar la creació d'aquesta empresa mixta per part de la dictadura i sobretot per part del Ministeri d'Hisenda del dictador, el jove advocat de l'Estat gallec José Calvo Sotelo, que tenia poc més de 30 anys. Per decret llei, 28 de juny del 27, no hi havia lleis, no hi havia Parlament, era una dictadura que funcionava per decret. Fou instituït a l'àrea duanera espanyola, Península i Balears, les Canàries van quedar fora, el règim de monopoli de petrolis, que s'endegaria el primer dia de l'any 1928 i que va acabar amb el sistema de lliure empresa fins llavors existent. La fórmula jurídica triada per la dictadura per a la constitució del monopoli va ser la de concessió per concurs públic, tal com s'havia fet o es faria amb la creació dels bancs oficials de crèdit, de Crédito Industrial 1918, de Crédito Local 1925 i Exterior d'Espanya 1928, totes elles, monopoli petrolier inclòs, entitats privades que actuen sota el control del govern i a les quals s'atorga en exclusiva el compliment de certes funcions de caràcter públic. Les noves institucions, per les especials característiques del procediment administratiu aplicat en la seva creació, van donar un pes decisiu a la banca privada que les dirigirà. El professor Martín Retortillo dirà amb molt d'encert que les entitats de les que parlem no deixaran de ser sinó nous instruments de dominació per part dels interessos privats que guanyen d'aquesta manera amb força i immunitat. Era realment el mercat de derivats del petroli abans del monopoli un lliure mercat? No, ni de ben lluny. En realitat el dominaven dues grans multinacionals, o com es deia llavors, dos trusts poderosos: Standard Oil New Jersey, de Rockefeller, que operava a Espanya mitjançant filials franceses, i a certa distància la Societat Petrolífera Espanyola, SPE, que era la marca local de l'anglo-holandesa Shell. Fent guerra a banda, i com a tercera força, ens trobem a l'inefable Joan Marc, que operava a través de Petróleos Portopí, PPP, una marca que es va fer famosa, constituïda a Barcelona l'any 1923, el mateix any de proclamació de la dictadura, la propietat de la qual compartia amb una banca regional francesa. PPP tenia instal·lacions al port de Mallorca, al paratge de Portopí, que li donava nom, a Barcelona, el negoci servei estació que tothom ha conegut, o jo com a barceloní he estat moltes vegades al carrer Aragó
Rambla Catalunya, que tenen de tot o tenien de tot quan aquí no hi havia res, era una de les estacions de servei de PPP. La va fundar per vendre benzina de PPP. A manca de recursos petroliers propis, inexistents en el domini miner espanyol, Mar disposava, gràcies al soci francès, d'un contracte de subministrament exclusiu i molt avantajós amb la nafta russa, que era, de fet, la pota exportadora de productes refinats de l'incipient conglomerat petrolier soviètic. És a dir, que Marc treballava amb els soviètics, cosa bastant peculiar. Un cop d'ull a la provisió de les despeses d'expropiació a milions de pessetes és bona prova de que el monopoli d'estat substituï l'oligopoli existent. El grup estàndard del Rockefeller es va expropiar per 100 milions de pessetes, 66 pessetes or, 34 pessetes nacionals, el grup Royal Dutch Shell per 32 milions de pessetes or, el grup Marc 12 milions, veieu la petita participació que tenia, però en tot cas important, mitjans i patins distribuïdor 11 i altres 13, total va costar la broma expropiatòria 164 milions. Ara torno al concurs públic per a triar l'administrador de la concessió del monopoli. La junta oficial que va haver de seleccionar la proposta guanyadora es va decidir, finalment, de les 6 candidatures presentades, per la que duia el número 1 i que anava recolzada per la Gran Balca Nacional, sense el central que anava per lliure. La distribució de bancs està graduada d'acord amb la seva participació en el capital. El grup 1, Espanyol de Crédito, Vizcaya. Aproximadament no arribava al 20% de la seva participació. Grup 2, el 15% de la participació, Bilbao Hispanoamericano Urquijo. I grup 3, del 5%, Catalunya Herrero, dels Fierro, Hispano-colonial, que ja estava en l'òrbita del central, i Marsans. Això era la Gran Banca Espanyola que es va fer amb el control del monopoli i d'un negoci molt important per a l'economia espanyola. Els bancs guanyadors s'afegiren com a adherides a la terminologia contractual una constel·lació d'entitats financeres entre les quals els bancs de Reus, de Tortosa, Guipuzcoana, de Gijón, Jubei, CIA, Soleil, Torre, Hermanos, etc. i excepcionalment una entitat industrial, la catalana Societat Anònima Sabadell i Henry, que disposava d'una menuda refineria de petroli especialitzada en la producció d'olis minerals a partir de cru, localitzada en Cornellà de Llobregat i que va ser també expropiada, indemnitzada, integrada, plantilla inclosa en l'estructura industrial del naixent negoci monopolista. L'home fort de Sabadell i Henry era Demetrio Carceller Segura, un aragonès de Terol implantat a Catalunya que es feia passar com a enginyer tèxtil format a Terrassa. Un cop incorporat Sabadell Henry al negoci del monopoli i a les ordres del director general, Carceller fou designat subdirector tècnic. Aquesta era una empresa mixta, la concessionària per la que treballava Carceller. El 77% del capital era privat i el 23% capital públic. A l'estat titular patrimonial dels productes petroliers, dels mobles, immobles, vagons de tren, cisternes, automòbil, tot el que podeu imaginar, les màquines d'escriure, els mobles, tot estava inventariat. Era propietat de l'estat espanyol que administrava el Ministeri d'Hisenda, que era el Ministeri de Tutela d'aquest conglomerat. El delegat del govern, com es denominaria, tindria una intervenció omnímoda, amb dret a vet, molt superior al que la participació accionaria a l'estatal, tot i rellevant, podia justificar. Acomboguiarien el delegat en la seva tasca fiscalitzadora funcionaris de carrera pertanyent al cos especial d'enginyers industrials al servei de la hisenda pública, un gran cos de l'administració de l'estat. La societat arrencaria amb un capital de 195 milions de pessetes.
del que 45 milions seria la participació alliberada de l'Estat que havia regalat la banca que participava. Operaria amb el nom de companyia arrendatària del monopoli de petroleos, S.A., més coneguda per l'acrònim CAMSA. El contracte signat entre l'Estat espanyol i la companyia arrendatària relacionava les condicions especials que aquesta assumia obligatòriament i que eren part del redactat del concurs públic abans esmentat. Primer, construcció de vaixells cisterna en el terme de 5 anys en drassanes nacionals per l'abastiment del mercat espanyol. Dos, construcció en el terme de 5 anys de refineries per a garantir el 80% de la demanda interior. I tres, compra de camps productors de cru, preferentment en l'Amèrica espanyola, bé directament o a través de societat interposades. Ai, és nada. Com és sabut, CAMSA es va dotar aviat d'una moderna flota de vaixells, construïts en drassanes de València, Càdiz, etc., per societats notòriament participades pels mateixos bancs que seien en el seu Consell d'Administració, en el Consell d'Administració de CAMSA. Però mai va fer refineries, ni molt menys va adquirir camps productors, ni a l'Amèrica hispana ni enlloc. Tanmateix, CAMSA va sobreviure als clamorosos incompliments contractuals i als canvis de règim, especialment el republicà, disposat a trencar amb l'obra legislativa, per dir-ho d'alguna manera, de la dictadura. Efectivament, el nou govern republicà provisional, el president del govern provisional va dictar un decret de 15 d'abril del 31, que era el mateix dia que van prendre possessió, que es va aprovar per llei de Corts el 18 d'agost del 31, que disposava la revisió per cada departament ministerial de l'obra legislativa de la dictadura. A l'abast d'aquesta revisió fou delimitat per decret del 24 de juny del 31, que era el reglament. A la CAMSA no li va passar res. Efectivament, per quasi 70 anys va controlar amb mà de ferro el comerç, importació, fabricació, distribució i emmagatzematge dels carburants i d'altres derivats del petroli demandats per una bona part de l'economia espanyola. Va tenir la CAMSA més sort que el nostre benvolgut Evarist Fàbregas i el seu Banc de Reus, de descuentos i préstamos, humil entitat adherida, perdut el seu nom entre dues dotzenes d'altres noms de petits intermediaris financers, era la lletra menuda del contracte d'adjudicació a la Gran Banca Nacional de la gestió del poderós monopoli de petrolis. Una aventura que a l'Evarist Fàbregas li va sortir molt cara. I ara, per acabar, vull posar una mica de llum a la relació poc coneguda que va tenir el seu soci, el Francesc Requesens, l'amistat del qual amb Calvo Sotelo va ser tan acusada que és el que li va costar la vida després al Banc de Reus i al Banc de Catalunya, quan el primer ministre d'Hisenda de la República, Indalecio Prieto, emparant-se amb aquest decret que deia que s'havia de revisar el que havia fet la República i veient que no podia acabar amb CAMSA, va acabar, imagineu, amb el Banc de Catalunya. La revisió va ser el Parte de los Montes, és a dir, la CAMSA va continuar, com acabo de dir, i ara intentaré posar una mica de llum a la relació aquesta, com aquest home, aquest reusenc, en fi, no sé si va néixer exactament a Reus, el Francesc Requesens, però en tot cas en fi, es considera com reusenc, va acabar, està tan arrelat a Madrid, arrel dels moviments financers i de la fundació de la CAMSA, i com va a tenir una porta oberta amb el poderós Calvo Sotelo. Diu un llibre laudatori escrit al cinquantenari de la CAMSA, de la CEPSA, que és la principal empresa privada que va sortir al mateix temps de la CAMSA, explica que el entonces ministro de Hacienda, señor Calvo Sotelo, viendo la imposibilidad de que las medidas de conseguir un suministro fiable para la economía española, se tenía que contrarrestar de antemano toda posible maniobra exterior que dificultase el abastecimiento de petróleo en nuestro país.
En realidad, la única solución para la situación planteada es la de asegurar el suministro de los productos mediante el control en el exterior de cantidades de materias primas suficientes para garantizar el abastecimiento de los mercados españoles, no solamente al ritmo de consumo entonces, sino con la previsión al aumento que se preveía para el futuro. Esta solución al problema le fue ofrecida por un financiero español de clara visión, don Francisco Recasens, a Calvo Sotelo, quien entusiásticamente la apoyó y logró la casi instantánea aprobación gubernamental para la puesta en realización de la misma. Tomó a su cargo aquel hombre de empresa, Francesc Recasens, la ejecución de tan trascendental operación. Es la jerga del franquisme, és un llibre dels anys 30, 20, d'abans dels anys 60, els 25 aniversari de la CEPSA, que es va fundar l'any 29. I tras diverses incidències i dificultats, salvades en lucha con paralelos intereses extranjeros, alcanzó el más absoluto éxito en sus primeros pasos. Tot això el Recasens. Como resultado de ellos, concertó la adquisición del activo de la sociedad norteamericana en unos campos de bruto en el lago Maracaibo, aparte de una extensa, etcétera, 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 y pocas semanas antes de constituirse la compañía española de petróleos, cuyo nacimiento fue consecuencia inmediata de los conciertos apuntados. Meses después de la constitución de la compañía, asumía la dirección de la misma don Demetrio Carceller. Això és tot. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. En tercer lloc, l'Andreu Pujol ens parlarà de l'amistat filantròpica de Evarist Fàbregas i el doctor Alexandre Farias. Bé, bona tarda. Entre l'Evarist Fàbregas i l'Alexandre Farias hi havia 10 anys de diferència del naixement. L'Evarist va néixer l'any 1868 i l'Alexandre Farias va néixer el 1878. Entre ells sí que va haver una relació socialment tan productiva com la que s'està comentant i acabarem comentant-la. També hi va haver similituds, semblances biogràfiques, sobretot a la seva època precoç, quan eren nens. De la biografia de l'Evarist cal recordar que son pare i sa mare treballaven en el sector tèxtil, el pare en una indústria, en un taller propi, però la mare no. La mare havia d'anar fora a treballar i a complir un horari. L'Evarist va tenir tres germans, amb el qual doncs, la família eren el pare, la mare i quatre fills. Doncs tots aquests quatre fills, en lloc de ser alimentats amb el pit de la mare, ho van ser majoritàriament pel pit d'una dida, una dona que, doncs, com es feia molt a l'època, amb incentius econòmics, anava a donar l'aliment als fills. L'Evarist era el gran i la seva lactància va durar 8 mesos, no va durar més per raons econòmiques. En aquella època era normal donar el pit fins als 2 anys, vull dir que hi havia nens que anaven a mamar caminant quan els cridaven. El fet és que l'Evarist va veure com els seus germans també anaven a dida i d'alguna manera això pot tenir alguna transcendència futura en la fundació de l'Institut de Puricultura. Bé, en qualsevol cas, l'Evarist va ser un nen que va jugar pel carrer i va estar sense escolarització fins als 12 anys. Fets els 12 anys, son pare el va fer anar a treballar i el va dur a formar-se, i el va dur a formar-se al centre de lectura, amb un mestre personal, que era el Salvador Vilanova, un catalanista fervent que en un any i poc més li va ensenyar a l'Evarist a llegir, a escriure i comptar. Però a més, son pare també el va dur a treballar, el va portar a la seva fàbrica, i allí l'Evarist se'n va haver de fer responsable de dos telers.
En aquesta època, l'Avarís estudiava, doncs, i treballava. Va ser una època difícil, però a la llarga doncs, sembla que profitosa per l'Avarís. En anys posteriors, el mestre Vilanova li va ensenyar cultura general, tenidoria de llibres i comptabilitat. Als 14 anys va deixar el negoci del seu pare, el taller del seu pare, i es va posar a treballar en un magatzem de fustes, continuant estudiant. I als 17 anys va obtenir el títol de la tenidoria de llibres. A partir d'aquell moment també es va separar d'aquell negoci de fustes i es va posar a treballar al negoci d'un parent, el senyor Rovellat, que era agent de duanes i consignatari de vaixells al port de Tarragona. Allí s'hi va posar a treballar l'Avarist i allí va aprendre també ràpidament totes les claus d'aquell negoci de consignació de vaixells i agència de duanes. Fins aquí també hi ha una sèrie d'elements en comú amb la biografia de l'Alexandre Frías, perquè l'Alexandre Frías també es va posar a treballar de molt jove i també va treballar i estudiar simultàniament. L'Alexandre Frías es va quedar primer orfe de mare i després orfe de pare, de manera que als 11 anys ja no tenia ni pare ni mare. I llavors per força es va haver de posar a treballar, primer en una farmàcia, seguia estudiant i inclús va aprendre diversos oficis, com el d'impressor i una mica el de barber, però no els va exercir. Va seguir treballant a la farmàcia Llobera i això li va permetre doncs, guanyar-se la vida i després també matricular-se a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona, on també va treballar en farmàcies, sempre, fins al final de la carrera. I mentrestant també encara va estudiar magisteri, per bé que no ho va exercir mai. I també familiars com el seu oncle Roig doncs, li van permetre pagar-se despeses, com per exemple lliurar-se de la mili, que costava uns diners, i treure's el títol de metge. De seguida que es va treure el títol de metge, se'n va anar a treballar a l'Ametlla. D'ajuts familiars també en va tenir l'Avarís Fàbregas, per exemple el del seu parent aduaner, que el va agafar en primer lloc perquè havia sentit parlar bé, però també perquè era parent, però també el del seu germà Pere Fàbregas, que li va deixar diners per establir-se com a consignatari independent de vaixells. Quan ja va ser agent de duanes i consignatari, Fàbregas anava en bicicleta de Reus a Tarragona, al port, i a veure clients a Reus, exportadors de Reus. I primer la seva agència doncs, feia transports en carro, en vaixells, en barques del Serrallo, treballant sobretot per exportadors de Reus i de Tarragona. Però després va venir el gran creixement d'aquest negoci, que es va incrementar moltíssim i en ocasió de la guerra més, però en qualsevol cas ara recordem que Fàbregas va arribar a tenir 5 vaixells grans a la seva companyia, 5 vaixells a vapor, que no eren aptes tan sols per petites rutes de proximitat de cabotatge, sinó que eren vaixells capacitats per les travesses transatlàntiques. D'aquests 5 vaixells jo vull recordar el nom de 2. Un d'aquests vaixells va ser el Teresa Pàmies, el nom de sa mare, i una altra, Teresa Fàbregas, el nom de sa germana. Fàbregas, com Frías, també va ajudar a persones concretes. Per exemple, va ajudar un jove empleat tarragoní que treballava quan la seu de l'empresa naviliera era a la plaça dels Carros, aquell empleat, doncs, li va demanar permisos per anar-se a examinar de la seva carrera i poder anar-se a fer gestions i exàmens a Barcelona. Aquell empleat es deia Antoni Rovira i Virgili. Després també Fàbregas va ajudar a un artista jove de Reus, Joan Rebull, amb beques per anar a estudiar a la Llotja de Barcelona. Una anècdota que no me'n puc deixar d'exposar aquí a la casa, és una anècdota que vaig llegir primer que tot als anals de Reus del Jaume Fort, que explica que quan Fàbregas era president del centre de lectura, en uns dies que el vaixell Teresa Pàmies era fondejat al port de Tarragona, va convidar a tota la junta directiva a un dinar
a bord del vaixell. Aquest vaixell tenia fama de tenir una bona cuina, un mobiliari bo i un bon cuiner. La Junta va acceptar gustosa la invitació i tots van fer cap al port i es van embarcar allí i van anar al menjador, molt ben amoblat. Va començar el dinar, però quan estaven a les acaballes del primer plat, algú mirant a fora va veure que estaven separant-se del moll i que hi havia una vibració i que el vaixell ja havia salpat i ja eren pràcticament a la bocana del port, enfocant ja el mar obert. Va haver una miqueta de terrabastall entre els comensals, però doncs Fàbregas ja els va tranquil·litzar. Total, que havent fet el segon plat postres, cafè i puro, els que van voler desembarcar quan el vaixell passava per davant de Salou ho van fer amb un bot auxiliar que els va portar al port de Salou i van tornar la majoria a Reus en el primer carreret que van trobar. I no tots van desembarcar, sinó que hi va haver uns quants que van seguir a bord del vaixell, que van anar a parar a València, van dormir el mateix camarot del Teresa Pàmies i l'endemà al matí, doncs, amb el primer tren a tornar. Bé, una altra semblança és, en la biografia d'aquestes dues personalitats, és la que hi ha en algunes persones que van influir fortament en ells. En Fàbregas doncs, van influir fortament el seu pare, el Francesc Fàbregas, primer no portant-lo a escola i després portant-lo a treballar i a escola i triant bé, molt bé, el seu mestre, que va ser l'altra persona clau, el Salvador Vilanova, que li va transmetre doncs, tots els seus coneixements, el seu bagatge, que li va ajudar moltíssim doncs, a obrir-se camí en el món dels negocis. En el cas de Frías també hi ha dues personalitats que vull recalcar. Una, el doctor Miquel Carreras, professor seu de ginecologia a la Facultat de Medicina de Barcelona, de qui Frías va ser deixeble i, a més, admirador, com la majoria d'elements d'aquell curs. El doctor Miquel Carreras era un home sensible al patiment de les pacients i dels nadons, i havia de fer parts en unes condicions higièniques molt dolentes a l'antic hospital de la Santa Creu i Sant Pau, allà al carrer de l'hospital, amb unes condicions tan dolentes que feien que ell es portés el material quirúrgic de casa seva, com taula i petit material. Una taula quirúrgica per fer intervencions a les pacients, perquè la taula de l'hospital doncs, era bruta i no era la indicada. Aquest altruisme de Miquel Carreras, d'alguna manera, va marcar Frías. I anys després, quan estava ja treballant a Reus i va morir Miquel Carreras, doncs va escriure-ho tot, va escriure tot els seus punts de vista sobre el bé que havia tractat Fàbregas, no sols ja a les pacients, sinó també inclús als alumnes, els quals feia veure per obligació un mínim de dos parts. I l'altra personalitat sobre la qual cal parlar en el moment de les influències més importants de Frías doncs, és Louis Pasteur. Aquest no era metge, ni el va conèixer personalment Frías, però sí que els seus coneixements tots pràcticament els va dur a la pràctica Alexandre Frías aquí a l'Institut de Puericultura. Els descobriments de Louis Pasteur, químic, sobre bacteris anaeròbics, orígens de la fermentació, higiene, immunitat, vacunacions i mètodes de conservació dels aliments làctics, doncs van ser la base principal de la pràctica diària a l'Institut de Puericultura de Reus. Fàbregas va, d'alguna manera, animar a Frías, a que es llancés, a tirar endavant en pràctiques de medicina higiènica, moderna i social. Frías va triar l'odillatge que permetria tirar endavant una sèrie d'iniciatives en la línia esmentada, però Fàbregas va ser qui va pagar tot aquell material. Un altre lloc que cal citar en la vida de tots dos és el centre de lectura, un escenari clau en la projecció de tots dos. Cal recordar que el pare d'Alexandre Frías havia estat president del Centre de Lectura.
i que el pare de l'Evarist Fàbregas va dur el nen Evarist a formar-s'hi, i que ja adults, tant Fàbregas com Fries, van ser directius d'aquesta casa, i a més, Fàbregas va ser-ne el president. Aquí al centre de lectura, doncs, es pot considerar l'àgora reusenca, on es va produir un diàleg, un debat fructífer d'idees i projectes. I aquí Fries va impartir conferències que Fàbregas va escoltar i on el va convèncer de la magnitud del projecte higienista de Fries. En concret, vull citar ara els continguts d'una conferència de l'any 1916, aquí, en la qual Fries defensa una colla d'idees que resumeixo. Fries defensava fomentar els controls sanitaris a les fronteres. Fomentava també el sanejament obligatori de les ciutats, vigilància d'edificis públics, rentadors i vigilància mèdica i reglamentació de la prostitució. Deia que totes les ciutats haurien de tenir centres de puericultura i protecció de les dones embarassades amb ensenyament obligatori per formar-les. Fomentava també la instal·lació de cuines econòmiques per la classe obrera. Creia que els cementiris havien de desaparèixer i substituir tots els enterraments per la cremació, que calia substituir les presons per cases de correcció o curació, que calia abolir la pena de mort. Fries creia que s'havia de promoure un jornal mínim pels obrers, una assegurança obligatòria per tots ells per malalties, accidents de treball, invalidesa i jubilació. Quan es va acabar aquesta conferència, Fàbregas, que estava entre el públic, es va reunir amb ell i li va anunciar el seu ajut per la idea de l'Institut de Puericultura. La idea de l'Institut era la més òbvia, la més pròpia, la més ben documentada de totes les idees higienistes de Fries. Potser Fàbregas va ser sensible a la idea de l'Institut de Puericultura perquè tal vegada recordés a sa mare portant els seus fills a dida. El fet és que en 1917 Evarist Fàbregas compra l'edifici del carrer Ample, llavors Castelar, encomanen el projecte a l'arquitecte Simó, com ens ha explicat abans l'Anton Maria. Això sí, d'assessor tècnic i de director de continguts, doncs hi ha l'Alexandre Fries. A l'any 1919 s'inaugura l'edifici per l'alcalde Tricàs, company de curs d'Alexandre Fries, i també l'any 1919 s'integra l'Associació Reusenca de Caritat, una entitat que havia nascut en paral·lel davant de les problemàtiques socials, doncs s'integra l'Associació Reusenca de Caritat en el projecte de l'Institut de Puericultura. I això és gràcies a la pressió integradora que exerceix Evarist Fàbregas. I és també d'immediat aquell any 1919 que la tasca assistencial de l'Institut es tira ja endavant. Poc després, en 1921, es produeix la donació dels palaus de marquesos, dels marquesos de Tamarit al centre de lectura per part de l'Evarist. També n'ha parlat l'Anton Maria de detalls tècnics d'aquesta casa, i el fet és que la rehabilitació feta permet també que les finalitats d'aquesta casa puguin ser, doncs, ràpidament dutes a terme. I això li comporta a l'Evarist una sèrie de reconeixements públics l'any 21, el mateix any 21. Hi ha un acte solemne d'inauguració d'aquest nou casal, i en aquell acte es lliura a Fàbregas un pergamí amb el títol de fill predilecte de Reus, entre d'altres reconeixements. En l'acte solemne d'inauguració hi ha la presència de Josep Puig i Cadafal, president de la Mancomunitat de Catalunya, i el discurs principal, no l'únic, però sí el més significatiu, és el que pronuncia el llavors doctor Alexandre Fries. Fries havia estat doctor l'any 1918, i Fries parla de la generositat, del filàntrop Fàbregas. Llegiré textualment algunes de les paraules de Fries, les més significatives. Diu Fries: la gran obra d'en Fàbregas és ja complerta. Avui s'inaugura el nou casal del centre de lectura, donat i reconstruït a expenses de l'home bo i generós. La seva gran obra començà al fundar l'Institut de Puericultura i és completada avui a l'inaugurar-se el Palau del Centre.
L'obra és gran en grau superlatiu, perquè s'ha de tenir en compte que l'Institut de Puricultura, tot i ses petites dimensions, persegueix un fi de transcendència. Obra d'amor a l'home, per excel·lència, perquè vella per la salut i la bona creixença dels nostres infants, fins a assolir el seu complet desenrotllo físic i moral. La tasca perseguida per l'Institut és completada per la que porta cap al centre de lectura, educant i instruint els infants i adolescents i facilitant l'aliment espiritual als nostres conciutadans. Avui la ciutat, remerciant l'esforç generós d'en Fàbregas, s'honora en fer-li solemniar l'entrega del pergamí en què se li notifica que el nostre excel·lentíssim Ajuntament el nomena fill predilecte, complint un deure de ciutadana gratitud. Fins aquí paraules d'Alexandre Frías. Això era al migdia, però aquella mateixa tarda el president de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch, després de presidir aquest homenatge a Fàbregas, doncs se'n va anar a visitar l'Institut de Puricultura abans de tornar a Barcelona. Entre Fàbregas i Frías doncs tenim dues tipologies, dues personalitats que de fet responen a dues formes diferents però complementàries de progressisme. Tots dos podem considerar-los ben bé progressistes, però amb diferències. En Alexandre Frías, el fet diferencial és una utopia humanística, mentre que en Fàbregas el fet diferencial és un realisme pràctic, però tots dos igualment progressistes. Un sentit pràctic de la realitat en l'Evarist Fàbregas, per exemple, doncs procurant la reconversió del Rober, de l'Associació Reusenca de Caritat i integrant el seu projecte en l'Institut de Puricultura. Tenim constància d'algunes paraules de Fàbregas a l'Associació Reusenca de Caritat i les llegeixo textualment. Fàbregas va dir a la Junta de l'Associació Reusenca de Caritat: s'ha de fer de manera que el poble tingui l'estómac ple, car així tindrà el cap clar. Protegiu la beneficència, traieu la fam i el fred dels cossos, i si no, totes les vostres iniciatives seran estèrils. Això els hi va dir l'Evarist Fàbregas. L'Evarist era un mecenes intel·ligent, va comprar l'edifici del carrer Ample, però no sols això, sinó que el va equipar per dins amb material europeu, modern, adequat al seu funcionament. Tot aquell utillatge el va triar Frías i el va pagar Fàbregas. Llavors Frías hi treballarà molt a gust, com en les fotos que ens ha anat passant, i treballarà molt a gust, s'hi sentirà, diem, en un món gairebé ideal, i allí podrà exercir de clínic, de puricultor, de facultatiu de laboratori. I això permetrà assistència pediàtrica, anàlisis clíniques, diagnòstics acurats, puricultura, però a més una producció gairebé industrial de complements alimentaris pels nadons i lactants, iogurts, kèfirs, sèrums, etc. Frías allí podrà ser un científic, però més, pot ser un humanista integral, gràcies a la visió i a la generositat d'Evarist Fàbregas. Perquè, de fet, tots dos venien culturalment inspirats pel noucentisme. I amb aquest lapse de temps breu dels primers anys de l'Institut de Puricultura es pot dir que aquell noucentisme ideal assolia la plenitud. Un assoliment breu, perquè aquell ideal de la Catalunya ciutat noucentista va durar poc temps, en el cas de Reus. L'any 1922 l'Ajuntament va assumir tot el dèficit econòmic de l'Institut de Puricultura. La generositat del Fàbregas doncs, ja tenia data de caducitat quan va començar l'Institut i quedava clar que ell assumia el funcionament fins a l'any 21. L'any 22 ja no se'n va fer càrrec a Evarist Fàbregas, sinó que va ser l'Ajuntament qui se'n va fer càrrec del dèficit econòmic. Però en 1923 ja l'Ajuntament de Reus només se'n va fer càrrec de la meitat. I en anys posteriors això va seguir igual o pitjor. Hi va haver anys que no va haver cap contribució municipal.
amb la qual cosa doncs, el dèficit de l'Institut de Puericultura va anar creixent. I això no podia ser d'altra manera, perquè la bonomia de Fries en l'assistència i proveïment de productes doncs, no resultava sostenible. A cop d'ull gros doncs, es pot dir que a l'Institut de Puericultura a les bones èpoques hi anaven unes 3.000 pacients al mes. D'aquests 3.000 dones pacients, gairebé només 200-250 molt estirar pagaven. La resta no pagaven. I això va anar generant doncs, que hi anessin cada vegada més pacients, però també que cada vegada hi hagués més dèficit econòmic. Quan això passava, l'Institut de Puericultura ja s'havia guanyat la fama d'anar millorant la salut a qui era visitat allà pel doctor Fries o pels altres facultatius. I en qualsevol cas també ja s'havia produït el reconeixement de la ciutadania per a Fàbregas i Fries. I jo ja plego aquí. Gràcies. Bé, doncs continuant i acabant ja aquesta intervenció de la Talmudona, el Javier Fivilella es parlarà de l'altruisme de Fàbregas en favor del teatre. Bé, molt bona tarda, intentaré no allargar-me massa, només evident, hi ha hagut tres magnífiques intervencions. En primer lloc, felicitar el president, el Jaume Massó, i també el president del Consell Cultural de la Plana de Juntes, en Joaquim Besora, per tirar endavant aquest cicle, perquè molts que hem estat aquí uns anys doncs, assumint diferents responsabilitats doncs, sempre hem tingut la figura de la Boris Fàbregas com una icona, la icona principal del centre de lectura, que moltes de les visites que fem per l'entitat, quan ve molta gent a visitar-la i veiem totes les seves instal·lacions, la seva magnífica biblioteca, el propi teatre, doncs ens omple la boca de parlar, de mitificar, de tenir un pedestal el que és per a nosaltres segurament la persona més rellevant de la història del centre de lectura. No sabem com hagués evolucionat tot sense ell, no? Per tant, jo avui bàsicament parlaré de la seva figura com a mecenes, com a filantrop, perquè penso que l'Evarist Fàbregas no és un filantrop a l'ús i que a més amb això, amb l'evolució, per exemple, del teatre s'evidencia, perquè a vegades pensem en els mecenes, amb la gent que donen diners, amb gent doncs, distant o que perquè poden, perquè tenen recursos econòmics, doncs, acaben ajudant a diferents projectes. Però Boris Fàbregas em penso que té unes connotacions molt diferents. No? Per mi era un mecenatge actiu i per això vull diferenciar les dues èpoques en la qual ell va participar directament del projecte del Teatre Bertrina. Molt diferenciades, no? Una que ha anat a cavall del que hem anat explicant els diferents ponents d'avui, que és aquesta etapa a partir del 1917, quan ell ha fet fortuna, quan les coses han anat millor i ha pogut col·laborar amb projectes molt destacats, com va ser la compra d'aquest casal, no? Però això ja arrenca de molt abans. Aquí es va tirar endavant el 1905 el projecte d'afegir al centre de lectura el Teatre Bertrina, no? El teatre que després seria Bertrina. I no va ser fàcil, i va ser ell que va haver de col·laborar, lluitar amb el seu consell directiu perquè deixessin tirar endavant aquesta idea. Perquè aleshores les comptes no eren gaire buians, la cosa no anava molt reeixida econòmicament i tirar endavant un projecte com el del Teatre Bertrina no era gens senzill. Per tant, el 1905 es va tirar endavant aquest projecte, ell va entrar de president el 1906 i per tant va contribuir d'una manera evident al naixement del propi teatre, no? Un teatre que primer era a l'aire lliure, amb aquest projecte del Francesc Batlle, que es va anar cobrint, i que van anar ajudant a construir a base de cedir les explotacions del teatre a Bertrina cada any, a canvi de programar i aportar recursos pel centre de lectura. Això és una política que pel propi centre de lectura era molt necessària, perquè ell havia de justificar aquesta aposta per tenir un teatre en poder-lo mantenir i poder-lo millorar. Per tant, doncs, primer donava a ell i a altres persones una sèrie de recursos, com uns préstecs per poder ajudar a tirar endavant aquest teatre, però a més doncs, havien de recuperar, amb una visió ja economista, doncs, de tots els diners que necessitava el centre per poder-lo mantenir.
I per tant, tota aquesta visió d'ell no era un mecenatge, diguem, des de fora, sinó una proposta d'ajudar des de les seves possibilitats, que llavors eren diferents, com el consignador de duanes no tenia els recursos que va tenir més tard, doncs ja poder ajudar entre les seves possibilitats i amb els seus amics a tirar endavant un projecte que ampliava la base del propi centre de lectura. Per tant, aquesta primera etapa, que comença en 1905, quan s'inaugura el teatre, amb la seva presidència en 1906, ell també va vincular tot aquest projecte reivindicatiu amb unes mogudes molt importants entre la cultura catalana de l'època, vinculades amb, per exemple, amb la música modernista, que tenia Enric Morera com a màxim exponent i un compositor molt important, que va tirar endavant tot el que dèiem el teatre líric català, que lluitava en aquelles èpoques contra l'èxit popular que tenia la sarsuela espanyola, l'anomenat género chico, no? I per tant, d'una certa manera, doncs, es volia també evidenciar que hi havia un teatre nascut a Catalunya i una música també nascuda en arrels del propi país. I també en uns moments que el teatre gaudia d'una forta efervescència, no són els moments d'ara que també hi ha teatre, però aleshores n'hi havia molt, les programacions eren molt intenses i que era un reclam popular immens. I que també tenia com a mirall a nivell teatral el teatre íntim de l'Adrià Gual. En aquelles èpoques, des de la inauguració del teatre fins als anys 15 o 17, les representacions teatrals, les sarsueles sobretot, es programaven d'una manera intensiva i continuada. Si voleu resseguir tota l'evolució d'aquestes programacions molt intenses que es van fer, el llibre 100 anys del Teatre Bartrina, que vam editar a l'Ajuntament de Reus i el Centre de Lectura l'any 2005, a cura de l'Albert Arnabat, podeu trobar una relació exhaustiva i podreu veure la quantitat de programacions que cada una de les concessions que administrava el teatre anava oferint i el qual a més se li exigia, des de la pròpia presidència del Centre de Lectura, doncs que no només tingués la concessió del teatre, sinó que a més estigués obligat a tirar endavant tota una sèrie de propostes de programació molt, molt intensives. No? Per tant, aquesta primera època defineix aquesta voluntat ja de mecenatge, de patrocini, de tirar endavant projectes des de les pròpies possibilitats, i després ja entronca amb la que seria, per diferenciar-ho, aquesta segona etapa, coincidint ja, a més, amb la presidència d'en Pere Cavaller, que era una persona important, un president del Centre de Lectura durant molts anys, però també un important autor teatral, que va tindre molta tirada i va les seves obres de teatre, es van programar al propi Teatre Bartrina, però també es va programar al Teatre Romer de Barcelona, i que van coincidir i van donar peu al que seria, gràcies a l'empenta de Fàbregas i a la presidència de Pere Cavaller, la cobertura del teatre, la reinauguració del propi teatre l'any 1918, ja com a Teatre Bartrina, fins a les hores de teatre del Centre de Lectura, no? I aquesta època coincideix justament el que dèiem abans, quan Fàbregas tenia possibilitats econòmiques d'ajudar i havia creat l'empresa Fàbregas i Requesens SCP, justament amb els germans Eduard i Francesc Requesens, que ha esmentat abans el Guillem, i que aquesta societat donarà peu també a crear el Banc de Catalunya, el Banc de Reus, i també una altra empresa que va crear el 1917 i 1918 per tal de gestionar el Teatre Romea de Barcelona. Per això a vegades, com ha dit abans l'Anton Pàmies, aquest escenògraf, el Josep Roquerol, doncs era una de les persones més importants del moment a nivell escenogràfic i programava dintre del Teatre Romea les seves escenografies, i va ser aquesta benentesa que va poder coincidir que al moment de la inauguració amb aquest projecte que es va encarregar a l'arquitecte Josep Simó Bofarull per tal de cobrir i fer el nou teatre, mantenint l'estructura original, com ha dit l'Anton Pàmies, del Francesc Batlle, doncs es va encarregar també que fos aquest escenògraf del Teatre Romer, que venia per altres representacions del propi teatre, doncs que fos l'encarregat de decorar i fer tot el que ara coneixem, tot el taló de boca, tota la part del prosceni del propi Teatre Bartrina, el va fer el Josep Roquerol. També en aquesta època, a partir de la inauguració de l'any 18, s'havien comprat unes cases del carrer L'Abadia, amb aquestes obres van rajolar el primer i el segon pis, vull dir, el teatre no estava enrajolat, encara tenia moltes deficiències, i per tant va permetre que el teatre, quan se va reinaugurar, va donar peu amb un renaixement, amb una posada
en solfa, amb el que abans es considerava l'evolució d'un teatre, no? Un teatre que havia començat a l'era lliure, que s'havia anat cobrint com s'havia pogut i que finalment a partir de l'arquitecte Josep Simó Bofarull es va esdevenir un teatre de referència, no? Llavors, això perquè veiem la, també aquesta voluntat d'aquesta gent que estaven al voltant del centre de lectura de pensar no només en fer activitats i donar recursos, sinó també mantenir una certa ideologia, buscar defensar la cultura com un element principal de la societat. Hem de dir que quan se va reinaugurar el 25 d'octubre del 1918, amb l'obra L'encís de la glòria d'Ignasi Iglesias, un dels altres autors habituals que passaven pel Teatre Bertrina, el diari Foment ja deia allò de que, encara que no ho sembli, a Reus tenim necessitat d'un teatre dedicat a l'art escènic i, per tant, el Teatre Bertrina ve a omplir un veritable buit. I per què ho deia això el diari Foment? Doncs perquè a Reus ja hi havia el Teatre Fortuny, com sempre hi ha estat, abans del Teatre Bertrina, i perquè hi havia una certa visió des de la gent que estava al centre de lectura que el Teatre Fortuny era un teatre una mica encarcarat. I per tant es reclamava la necessitat de disposar d'un teatre Bertrina que seria, apostava més directament per l'art escènic i no potser per l'aspecte més social, no? I referenciant això una mica per acabar, doncs explicar que, com veiem molts de nosaltres, aquesta és una història que ha estat cíclica, ja que nosaltres l'hem viscut en primera persona després, als anys 90, quan vam haver de viure un procés molt semblant, no? Quan s'havia recuperat el Teatre Fortuny, molts vam lluitar durant molts anys, per recuperar també el Teatre Bertrina, perquè també dèiem que era un teatre necessari, no? I això doncs, va costar de fer entendre les autoritats del moment, però va acabar reeixint. Això sí, fora ja dels mecenatges privats i sota la cobertura de la política pública cultural, no? Perquè, com dèiem, aquest mecenatge privat va anar desapareixent i avui en dia la gent doncs, s'ha acostumat a que només siguin els poders públics que paguin les noves inversions culturals. Una mica doncs, el resum és aquest, no? Evarist Fàbregas ja sempre ha estat una persona de referència per l'entitat, però en el cas del teatre a fer un mecenatge que va permetre primer tenir-lo i després, quan ell va tindre possibilitats econòmiques, de convertir-lo en un teatre de referència a nivell de país, vinculat amb el Teatre Romea de Barcelona i, per tant, on passaven els principals autors i actors del país. Res més, només situar aquesta petita història, aquestes petites notes, aquestes petites valoracions sobre l'Evarist Fàbregas i la relació amb el teatre, en aquest cas amb el Teatre Bertrina. Moltes gràcies. Agraeixo l'esforç que han fet els quatre ponents per poder enllestir el taló d'ona. Són aportacions a aquesta figura polièdrica de sempre generosa de Evarist Fàbregas i que em sembla que pagava la pena de poder recordar-lo, com altres vegades s'ha fet aquí al centre, aquesta figura doncs, emblemàtica que sense ell doncs, difícilment haguéssim pogut arribar on som avui en dia. Només abans de convidar-vos, de recordar-vos que divendres hi ha les últimes dues intervencions que parlaran també de la part política de l'Evarist Fàbregas i jo faré una mica de resum final de la part més cultural de l'activitat de l'Evarist Fàbregas. Per tant, agraeixo molt la vostra assistència i doncs, fins al divendres. Moltes gràcies.